L'organització és fer delicte a la vida, que és sobre les drogues. La inscripció es paga 2 euros a benefici d'una entitat i volem solidar-nos en tota aquesta classe de problemes. L'organització l'ha fet el Sucro en col·laboració dels directius, ajudants, i han fet aquesta pancarta, la meta, en fi, tot el que envolta tota aquesta volta. A més de gent que està participant, que són també del Sucro. En aquesta cursa, en un principi, nosaltres creiem que serien sobre 200 o 250, però es veu que s'ha escampat i ara en aquest moment són vora 400. Bé, avui ha sigut com un entreno per a mi. M'he agarrat a un ritme en concret per a veure com eixia i bé, he anat bé fins al 4 i mig fins que ja ha fluixat un poquet per plegar a meta en bona cara. Al llarg de l'any fan amuntó solidaris per tota la comunitat i ne corre com un to. La competitivitat, bé, avui era bàsicament molta gent de Cullera i alguna gent de la Ribera Baixa i res, més o menys coneixia tota la gent, sabia que podia estar ahí davant anant al meu ritme i m'he limitat a fer com un entreno i a disfrutar. Al principi he anat en Ima Castilla i en Míriam, al principi als 2 o 3 quilòmetres i a partir del tercer quilòmetre he fet un canvi de ritme i ja al tornar a la tope per poder guanyar aquesta carrera. També estic contenta perquè ja s'animen dones i aunque siga per caminar és un bon començ per començar a córrer, perquè al principi tens que caminar i a poc ja enganxar-te a córrer. Doncs la finalitat és un projecte que hem començat el meu fill Joel i jo i es va sanar totes les carreres populars de la província de València a intentar quedar a les primeres posicions per donar a entendre que amb esforç a la vida, tant a la vida com a l'esport, es pot aconseguir el que et pots proposar. Com ha sigut la seva participació? Doncs una miqueta amb el calor i tal, però bé, ha estat molt bé. I gràcies a l'organització del club de futbol sala Sucro, que m'han ajudat per sortir a primera posició i a la policia local també.